s'esbatant a la claror de la lluna que és tombant d'un amor de mans insòlits que ultrapassa la raó. Tants carrers i Barcelona es vesteix de trista núvia i malven per 4 xavos la rondalla del seu cos. Com ferir l'oblit de l'ara i vestir senda i cabana dels anhels que persegueixen la cacera del meu cor. Tens un bosc de mala petja i arraulit t'hi busco en ple i m'escrius la de raó de l'instant que em fa l'aleta amb la tomba d'un esteta i la faula d'un llebrer. Toni Guida, Caputxeta, la ciutat i els alcohols destil·lats en un batec de terrasses i llums tènues. Aquest conte amb 10.000 bruixes, ciutats boges, cementiris, blanques neus i fades fosques és el lloc on moro i visc. No sé on vaig ni sé què busco i confonc peixos amb cants. Tot acaba en l'alta nit com la música i els astres i les basques i els neguits. Veig l'infant que escriu les faltes d'aquest conte a 4 mans. Un tam-tam, un so d'urgència. I ara em parles de desig? Quin afany, quanta innocència. No m'enredis, no t'exaltis. La princesa, com nosaltres, ha cardat amb tots els nans.